Des de Barcelona Digital us convidem a participar a la 8a edició dels Premis BeDigital a la innovació digital. El 2009 van presentar la seva candidatura més de 80 empreses. El següent pas en el procés de digitalització de les escoles. Ver el impacto de la polución en las costas y en el entorno marítimo. Utilizar la interactividad y el audiovisual para poder ejercer actividades formativas, divulgativas. Analitzar, indexar i identificar tota la música arreu del món. Y al moverse juega con los objetos que hay en esa pantalla. Que ens dediquem a fer solucions computacionals per al disseny de nous fàrmacs. El cos humà està format per òrgans, els òrgans per teixits, els teixits per cèl·lules i dintre les cèl·lules hi trobem el nucli. Una aplicació per donar la informació de l'estat de les estacions de bicicleta Bithink. El GEXAM com a eina informàtica de generació d'exàmens en línia. Ja està oberta la convocatòria per als Premis BeDigital a la innovació digital. Us animem a presentar-hi els vostres projectes. Podeu trobar tota la informació al nostre web bedigitalglobalcongress.net.